L'any 1961 serà recordat per moltes coses, algunes bones i altres terribles. Per exemple, una positiva va ser per en Yuri Gagarin, que el 1961 va fer història per ser el primer home que volava a l'espai. I una de dolenta, com el suïcidi d'Ernest Hemingway i la mort de Gary Cooper, un dels galants més captivadors del cinema. Però no tot varen ser desgràcies. Els mítics Beach Boys, liderats per Brian Wilson, començaven la seva carrera musical amb Surfin'. I al cinema s'estrenaven dues joies ben diferents, l'inoblidable Viridiana, de Luis Buñuel, i el musical West Side Story. Encara que el fet que marca el 1961 és la vergonyosa construcció d'un mur que separava a les persones per la seva ideologia. El ja esbocat i gairebé oblidat mur de Berlín es construí l'agost de 1961. Una data per oblidar. A les Balears començava el troí. Sant Joan ja era un degoteig constant de visitants. Arribava el turisme massiu a Mallorca. Estoy en el aeropuerto esperando la salida del avión que me llevará a Mallorca. Els records que tinc jo d'aquella època són més bons que dolents. Eren uns barracones, que de tipus militar. Pareixia que estaves a qualsevol aeroport d'aquí que surten les pel·lícules d'Àfrica. Com hablan ciertos países emergentes en el turismo, como yo que te digo, como Cabo Verde y cosas así. Les distàncies eren molt més curtes i entonces la persona que facturava t'anava a cercar els passatges a avion, preparava la documentació, preparava la fulla de càrrega, deia quan s'havia de carregar. I a damunt, si encara hi havia temps i ganes, t'embarcava el passatge. Quan plovia, baixava de la pista, cruzava el hall i sortia l'aparcament, un reconegut hi havia el bar, després una tauleta, ens posaven tots a dinar junts. Era una gran família. Quan se passa de los barracones a la terminal A, hay unas mejoras porque ya empieza a haber personal civil y personal militar. Ya se cambia la terminal A, ya es un aeropuerto con perspectiva de Europa. Ya se habla mucho de que es uno de los mejores aeropuertos que se había confeccionado. De hecho, el aeropuerto de Barcelona luego es un poco copiado el de Palma, ¿no? Amb la inauguració de la terminal A de Sant Joan, Mallorca es converteix en un destí per al turisme a gran escala. Les Balears serien un paradís per als turistes. A mediados de los 50 ya empezaban a venir turistas. Hace 10 años que había terminado la guerra. Alemania, sobre todo, Europa ya se había repuesto un poco y la gente empezaba a tener ganas de salir. A partir dels anys 60 el gran canvi és que hi se suma el treballador. Dins els seus drets hi ha el dret de tenir vacances. Per Espanya també va suposar un gran canvi. Una societat en transformació, que passa de fer feina a l'agricultura i a l'indústria cap en els serveis, d'una manera, jo diria, ràpida. El vol xàrter, a partir dels anys 60, i el biquini són dos fets que canvien moltíssim la societat mediterrània en general. El cielo en Palma de Mallorca. L'arribada del turisme massiu contrasta amb la falta d'infraestructures de l'illa. Falten llits, comerços, serveis... Mallorca no estava preparada per tants turistes. Nosaltres el primer hotel que vàrem tenir va ser el 56. Hi va haver un sector de capital lúcid, intel·ligent, que ja va preveure infraestructures i va preveure entrar en el negoci. Cuando empezamos el hotel que nosotros abrimos con 4 habitaciones en el año 60, la gente de la Arenal decía, ¿qué querrá ese profesor chiflado de Madrid con un hotel en medio del campo? El año 61 estaba despegando el asunto. No había carretera, los conejos se paseaban por ahí en medio, los turoperadores extranjeros venían a Mallorca y decía, venga chicos, necesitamos camas, haced hoteles, aquí está el dinero. La mayoría de hoteles, la platja de Palma, que es lo que yo conec, se van a hacer entre los años 60, des de l'any 60 a l'any 80. Y bien, y el año 60 llegamos a 103 habitaciones y en aquel momento pues alrededor crecían los edificios, crecían las casas, crecían otros hoteles. En els souvenirs, o una cafeteria, o un restaurant, o una empresa de transports de viatgers. Als anys 60, entrar a fer feina a l'hostaleria era un signe de distinció social. Un camarer guanyava poc, però guanyava un sobresou amb propines. Vamos, que triplicava el que el sou que guanyaven de l'empresa. Me gusta hacer turismo, es algo estimulante. Una definició bonita de turista és un andante con foto. És marge de tolerància
cap en el turista. Què hi ha dins la societat era un poc jugar, en definitiva, en que el turisme era molt important. El turista és una persona que no es pot ensenyar tantes coses. No tots els estrangers podien viatjar, viatjaven els que tenien una certa solvència econòmica. Ja venien amb el xàrter en la nit i cercaven sol, platja, diversió, 15 dies. Alemans, anglesos, francesos, amb el pan mars, llibres o francesos, venien aquí i aquí eren els amos. Venien molt il·lusionats, hi havia molta gent que repetia. El servei era excel·lent, me refereixo al seu trato, era un trato exquisit, perquè quasi era personal. La visió és que aquí la gent era bona gent, que era servicial, que no era conflictiva. Compraven sabates, compraven prendes de pell, s'anaven carregats de tabac, s'anaven carregats de souvenirs. Les senyores totes compraven brusetes brodades a mà. El de los mejores era el que ara no tenemos, que era un tipo americano. Era muy buen cliente, poder adquisitivo era muy alto. Venia una quantitat de gent de França important i venia també gent de Bèlgica, Holanda, Luxemburg i ve dels països nòrdics. Però el que deien turisme de masses destacarem sempre l'univers d'alemanys i britànics. El turista britànic entonces era un magnífico turista. El inglès era un poc més triat. L'alemany era més franco, més obert. Los turistas alemanes del principio eran gente muy agradecida que empezaban a andar por el mundo, empezaban a tomar vacaciones. Das war 1959. Und da wollten wir Urlaub machen mit einer Flugreise. Und da haben wir zufällig die Reklame gesehen, Mallorca, Arenal. Und das haben wir dann gebucht. Les atrajo. De las tres horas de vuelo desde Europa, que eso ha sido la salvación de Mallorca, ha sido las dos horas de vuelo de Europa, en términos medios, dos horas y cuarto, y les atrajo, lógicamente, las bellezas de la isla, el mar y el sol, que aunque hoy se diga que eso ya está muy triado y que la gente no quiere mar y sol, la gente quiere mar y sol porque cuando vas a Alemania y pasas seis meses húmedos y oscuros, es lógico que la gente quiera mar y sol. Turista 1.999.000. A Mallorca es va establir la tradició de celebrar l'arribada del turista que tancava la xifra del milió. Turista 1 milió, turista 2 milions... Bé, ja han perdut el compte. Se iba a pie de avión, se recibía con unas flores, luego se pasaba como una salita que había, que era donde estaban los oficiales de tráfico, que era lo que ahora se llama, normalmente, la sala de autoridades. Se preparó toda la parafernalia, toda la charanga propia, con alfombra roja y toda la cuestión. La turista 1 millón, pues, había tocado a quien quiera que fuera, y bajó una señora, bajita, pequeñita, con su sombrerito muy británica, iba por la alfombra, saludaba al lado y al otro, y Tony, en un momento determinado, señora, por Dios, usted pone ese equipo que estamos así. Ay, pero esto no es para mí. No, no, señora, no, es que ahora llega el turista o la turista 1 millón, dice. Ah, ya. Bueno, señora, perdóneme, pero ¿puedo saber quién es usted? Sí, I am Agatha Christie. Y eso se quedó una tradición los años siguientes para el turista 1 millón, 2 millones, 3 millones, etc. Entrevisté a la turista 2 millones, que era una suiza. Siempre eran mujeres, los millones, o sea, eran millonas, ¿eh? Si vieras, me dijo, qué guapos muchachos andan en la playa y jugando en el mar. Parece que el agua... Sortíem d'una gran guerra. Yvonne, tant per part alemana com per part francesa i anglesos també, varen morir milions d'homes. I això feia que venguessin moltes més lotetes que no homes. Els famosos piquedors. Aquesta paraula és coneguda prou bastament aquí a Mallorca, piquedors. Era un senyor que li gustaven les estrangeres perquè les espanyoles todavía eren més modositas. Elles venien aquí a passar-ho bé i els que estaven aquí pues, desitjaven passar-ho bé també. Entonces, dos que se quieren se entienden. Die deutschen Frauen, sie wollten Bekanntschaft mit den Spaniern. Und wir mussten uns halt damit abfinden. Els hotels havien de tenir, i tots els hotels teníem els nostres picadors. Va arribar un moment que pareixia que formava part de la nostra. Casi sin parar, parece que el aire de toda Mallorca... Jo, en principi de los 60, a finales de los 50, jo hablaba francès, inglés i alemán. Y bueno, pues hombre, uno hacía lo que podía, pero señor siempre, ¿eh? Algunos ya se entendían de un año para otro. Me lo dijo Pérez, que estuvo en Illeta tocando las tetas y todo eso. Que voy pa' Mallorca,
L'arribada del turisme a gran escala té defensors i detractors. Per una part, la injecció econòmica. I per una altra, els que creuen que s'ha explotat massa i s'ha perdut qualitat en el turisme. El debat està obert, mentre les Balears segueixen sent un referent per al turisme. Das waren eigentlich die schönsten Jahre, waren die ersten Jahre. Es war damals, sagen wir, gemütlicher, es war ruhiger. Això és com un coet. Va anar pujant, molta pólvora. Han tocat el sòtil, hem perdut un pot de pólvora i això està baixant. Confiem que surti un altre coet i vagi per amunt, perquè així no podem continuar. Hay mucha competencia y la gente se reparte por el mundo. Entre la crisis y la competencia, pues viene menos gente, creas que no. Les noves generacions, la gent jove, ja cerca coses noves. Aquí hauríem de tenir un poc més d'inventiva, hauríem de fer alguna cosa. Cercar aquelles coses que pugui interessar. Venen menys turistes, venen menys dobbers, les estades són més curtes. Aquest potencial de cientos que s'han perdut no s'han de deixar perdre. Els assientos són aquí. Els turistes estan volent venir. El poder adquisitiu de fa 50 anys era molt gros en comparació amb el poder adquisitiu que tenen avui els turistes. Hemos ido buscando más la cantidad de clientes que la calidad. Particularmente, lo del todo incluido tampoco me ha gustado. Aquí se celebró la llegada del turista, 1 millón, la llegada del turista, 2 millones, y nos hemos acostumbrado a 2 millones, y ya pasan los 20 millones y no nos enteramos. Nos hemos tecnificado tanto que al final hemos perdido esa pauta humana, ese contacto, ese calor que había que poner con el turista recién llegado, pues esto se ha terminado. Del turismo tenemos que hacer siempre un balance positivo. El desenvolupament de Mallorca dels anys 60 cap aquí ha estat extraordinari. El port, l'aeroport, autopistes, carreteres... I, bueno, i el que queda per fer. Nos ha dado tantes coses, en el plano social, en el plano cultural, en el plano religioso, si quieres. Hoy hay una diversidad de religiones, esa libertad en idiomas. 360 y tantos idiomas se habló, se puso la felicitación de Navidad una vez en el aeropuerto de San Juan. ¿Qué faríem si no hay turisme en Mallorca? ¿Qué faríem? Tot chupam del turisme. Solange es gesundheitlich geht, werde ich Urlaub hier machen. Thank you.